La Reina i la Cort d'Honor 2016 i estem ací reunits en la festa per a la tercera edat. Tenim ací el president de la Junta de Festes, José Pascual Colàs, bon dia. Bon dia. Com estem? Bé, poc ens saeix, però bé. Quantes persones diries que n'hi ha ací, més o menys? Doncs pues unes 1.500. 3.600? Familiars, ací tens algo? No. Que jo sàpiga... Bueno, sí, algú... algun familiar he vist, sí. Però... Però que jo no he invitat, venen perquè volen. Que guapo te veus, no? Que templo. Això seran les festes. Bueno, anem a continuar. Ara li dono el micro a la Reina. Hola, molt bon dia. Hola, bon dia. I què? Què fas? Ja vos ho heu menjat tot? Sí. I res, què mos conteu? Molt bé. Bueno, bon anem, que tenim faena. Adeu. Thank you.
We'll be right back.